Dewey i els seus amics estaven citats sobre l'herba del prat. Sentien com la fina i dolça brisa de l'última hora de vesprada feia ballar el seu cabell. El temps va passar i el blau del cel es tornà negre. Què és això que es veu en el cel? Sembla un home preparat per a lluitar. Ma mare em va dir que es diu Orió, és una constel·lació. M'agradaria conèixer eixe home. Segur que té moltes coses que explicar-nos. Des d'allà dalt segur que ho ve tot. Edwin, desperta! Estem en una nau enlairada rumb a Orió. Estem somiant, Rieta? No ho sé, és molt real. Ho disfrutarem. Hola, humans. Soc Niwi i us portaré fins a Orió. Perfecte! Per a eixir d'este planeta hem de travessar la troposfera, que ocupa uns 18 quilòmetres des de la superfície. Després travessarem la mesosfera o ionosfera, la qual arriba als 1.500 graus i mesura fins a 900 quilòmetres, on potser veiem algun transbordador. I així va començar el seu viatge. Quan va passar per la termosfera, van preguntar a un astronauta. Hola, astronauta, com podem arribar a Orió? No ho sé, podeu preguntar-li a una estrella fugaç. Segur que pot ajudar-vos. Per allà va! Entès! Hem d'accelerar fins a 72 km per segon. Hola, per fi t'hem agafat. Hola, no sóc una estrella, sóc un meteor. En creuar la vostra atmosfera em cal fer i m'ix esta cua tan brillant. I per això creieu que sóc una estrella. Ah, perdona, i què fas per ací? Busque a un amic que va passar per ací. Va arribar a la superfície del vostre planeta i es transformà en un meteorit. Si arriba a veure'l, jo també em convertiré en un. Que guai! Saps com arribar a Orió? No existeix eixe tal Orió. El que passa és que mirant des del vostre planeta, les estrelles dibuixen la seva forma en el cel. Però aquestes poden estar a diversos anys llum de distància entre elles. Podeu viatjar una mica més lluny i conèixer Lluna, un satèl·lit que passeja a prop d'ací. Anem! Ja estem ací! Ací ve Lluna! Hola, Lluna! Hola! El teu amic ens ha dit que eres un satèl·lit. Què vol dir això? Significa que visc fent voltes a un astre major, en aquest cas el vostre planeta, la Terra. Abans estava sola, però ara hi ha algun més que ja ha viatjat des de la Terra i em fan una mica de companyia. Es diuen satèl·lits artificials, encara que a vegades són un poc molestos. I per què no et mudes a un altre planeta? Perquè la Terra m'atrau cap a ella usant la força de la gravetat i no puc escapar.
Eixa força és la que us manté pegats al sol quan esteu a la terra, enteneu? Sí, més o menys. Ara, què és eixa gran fogonada d'allà lluny? És una supernova. Es pot veure quan una estrella que ja és major esclata. Si voleu saber-ne més, podeu anar a veure a la meva amiga la nebulosa d'Orió. Ella és mare de moltes estrelles, encara que haureu de viatjar a través de la galàxia on vivim, la Via Làctia. Eres gegant. Sigueu benvinguts. Què puc fer per vosaltres? Doncs estàvem de viatge de camí a Orió, però ja ens han explicat que no existís. Només es veu des del nostre planeta. Així és, sou molt afortunats per poder veure'l. Ja ho crec. Una supernova es produeix quan una estrella mor i deixa una estrella de neutrons com el testimoni del seu trist desenllaç. Tots es van quedar una mica tristos, fins que de sobte els amics es van despertar sobresaltats i tristos. S'havia fet de dia i asseguts en el verd prat es van adonar que tot havia sigut un somni.